Com ho hem de fer, això? Em penso que sé exactament el que necessitem. Ja és el moment d'esbrinar el que vals i trobar la perfecció. És quan caldrà passar la prova final. Veurem com el temps va passant. Ens cal tenir un muntatge. I amb cada plànol veiem com progressa. Seria llet mostrar-ho tot. Sentiu muntatge. Nena, quin muntatge. Així ben ràpid podràs anar de principiant a professional amb un muntatge. Rocky va tenir un muntatge. Sempre fes fos el muntatge. Semblarà que passa més temps al muntatge.